Va, gent. Voleu que us faci el ràpid? Sí? Va, som-hi? Va bé? Doncs va, escolteu una cosa. Us hem convocat avui aquí al Saló de Plens de l'Ajuntament de Salt per compartir amb vosaltres una decisió personal que he pres. Els que em coneixeu de fa temps i sovint hem coincidit i parlant de notícies de Salt o en entrevistes, sabeu que sempre he defensat que ser alcalde no és una feina, sinó un càrrec que sustenta durant un temps, per tant, és una temporalitat de servei públic que, com he defensat i explicat moltes vegades, exercir-lo en 2 o 3 mandats, com a màxim, em sembla un temps just. A l'avi Sunyer sempre li havia sentit dir que un mandat és per aprendre'n i un altre és per governar, i aquestes paraules sàvies, crec, de Salvador Sunyer les he fet sempre meves i les he portat sempre amb mi. En aquests moments ja són 10 anys i mig al capdavant de l'Ajuntament. Mai he volgut perpetuar-me en aquesta responsabilitat i per això ja tenia clar que el 2027 no em tornaria a encapçalar o no em tornaria a presentar a les eleccions municipals de Salt. Alhora sempre m'he considerat una persona honesta i responsable, primer amb mi mateix i especialment quan es tracta de l'Ajuntament de Salt. Des del maig de l'any passat he compaginat la tasca de diputat al Parlament amb l'alcaldia de Salt, 2 responsabilitats exigents que he assumit amb la voluntat de millorar el municipi i, per extensió, doncs, el país. Per tant, sent coherent amb allò que he defensat sempre i un cop aprovat un nou pressupost municipal tot just aquest dilluns passat, l'11è aprovat des del 2015, 11 d'11, com dirien els francesos, c'est pas mal, considero que és un moment adequat per anunciar que deixaré el càrrec d'alcalde en el ple extraordinari que se celebrarà el pròxim 10 de desembre a les 7 de la tarda. És una decisió meditada i pensada. Fer d'alcalde de Salt vol dir pensar en el poble cada dia i crec que ho he fet sempre, des de la proximitat i escoltant a la gent. Sempre he volgut fer d'alcalde i no ser alcalde. Diferència important de verb. Fer significa temporalitat i m'agrada destacar aquesta diferència. Jo, com sabeu, soc psicòleg i logopeda i he tingut l'honor de fer d'alcalde de la meva ciutat i des del mes de maig de 2024, com deia, compatibilitzar-ho amb el càrrec de diputat. Aquesta nova responsabilitat és evident que també ha ajudat a prendre la decisió. Puc afirmar amb orgull que ser l'alcalde de Salt des del 2015 ha estat un dels honors més grans de la meva vida. Han estat anys intensos, plens de reptes i aprenentatges, i sempre amb l'únic objectiu de millorar el municipi i la vida dels saltencs i saltenques, en definitiva, la vida dels nostres veïns i veïnes. Vull agrair la confiança que m'han fet els ciutadans de Salt per ser-ne el seu alcalde durant aquests més de 10 anys. També agraeixo la feina de tots els regidors que han format part dels diferents equips de govern i els regidors de l'oposició amb qui hem intentat, sabut a vegades, arribar a acords quan ha calgut, sempre pensant en el millor per al municipi. Un agraïment a tots els treballadors també de la casa, als quals abans d'aquesta roda de premsa els he traslladat també la informació de que deixava l'alcaldia, el qual espero haver tractat com es mereixen els servidors públics. No puc oblidar tampoc la paciència i el suport incondicional de la meva família, evidentment, que m'han acompanyat en aquesta etapa tan intensa de la meva vida. Marxo de l'alcaldia amb la consciència tranquil·la, content de la feina feta i les oportunitats obertes per Salt i la seva gent. A partir d'aquí és això que volia comunicar-vos i això. El pròxim dimecres, en el ple extraordinari, faré també un balanç més complet d'aquests anys d'aquests 10 anys i mig de mandat. Mentrestant, si teniu algun dubte, alguna pregunta, alguna qüestió, podeu disparar. Potser tocaria alguna pregunta més personal, però has dit que plegues, suposo que ja saps que, bueno, segur, Sí, home, no m'esperava aquesta pregunta, ràpida. Sí. Després del número 1 ve el número 2. Per tant, el relleu serà la Cristina Larcón, que serà la persona que nosaltres proposarem perquè sigui l'alcaldessa de Salt i que si no hi ha cap contratemps, com he dit, el ple de renúncia està previst pel dia 10 a les 7 de la tarda, proposaríem, o es proposarà en tot cas, a qui correspongui, perquè hem parlat i està parlat, pel dissabte dia 13, sí, a les 10 del matí, al ple d'investidura. Al mateix temps que, ja que tu te'n vas, ara entra el regidor nou, no sé si ja saps si has parlat amb el següent, que és en Fermí Conill. Sí, la persona que entrarà és la Regina Bové. Com a regidora,
No, alcaldessa ja l'ha triat. Un cop entri la regidora, també hi haurà d'haver-hi una redistribució del cartipàs. Sí, però evidentment això no em correspondrà a mi fer-ho. Per tant, no, jo aquí sí que no em toca entrar-hi. En tot cas, l'alcaldessa, que és potestat seva, decidirà la forma de cartipàs. Per escollir a la número 2 perquè passi a ser alcaldessa s'haurà de fer una votació. No sé si heu ja sondejat o necessiteu... Tots els grups democràtics que formen part del plenari municipal són conscients de tots aquests passos que estem seguint. Eren conscients de la meva renúncia a l'alcaldia, eren conscients del relleu que hi hauria a l'alcaldia i, per tant, diguem-ne que no hi ha d'haver-hi cap inconvenient. I creus que la gent, els saltencs, entendran que ho deixis a mig mandat i que al mateix temps mantinguis el Parlament? Bueno, jo crec que ho he explicat en aquesta compareixença. No? Són 10 anys i mig a l'alcaldia de Salt. A mig mandat he pres l'opció de ser diputat al Parlament de Catalunya. Porto un any i mig compaginant les dues coses amb una dedicació i un esforç, com he fet sempre en tot el que jo he fet, important tant a l'Ajuntament com al Parlament. Per tant, sapiguent que aquest bagatge de 10 anys i mig, jo crec que la gent pot entendre perfectament que arribi un moment de donar un relleu, a més, amb el que he explicat. Jo soc persona, i ho he dit abans a la compareixença, de que he fet d'alcalde, no he volgut ser alcalde pròpiament, és a dir, la temporalitat per mi és molt important. 2-3 mandats són més que suficients, crec, per assumir un càrrec d'aquesta responsabilitat. Per tant, acabo d'aquesta etapa i, com deia, crec que em toca ara donar un relleu en aquest cas a l'alcaldia de Salt. L'última, per qui no conegui la Cristina Marcón, pots donar 4 pinzellades? Bueno, és una persona... O sigui, al final, a part de les persones individuals, jo sempre que parlo d'equips, i jo quan m'he presentat com a candidat, sempre al marge de qui dona la cara i que va de primer, dono importància als equips. I per tant, jo quan vaig anar fent els equips de les diferents llistes, la Cristina va venir, si no recordo malament, en les llistes anteriors en aquest últim mandat, 2019, ja va ser regidora. El 2023 anava de número 2 a la llista, això no és casualitat, per tant, d'alguna forma, jo sapiguent que no em presentaria, era previsible de començar a pensar en relleus i, per tant, ara que deixo l'alcaldia passa a ser el número 2 i, per tant, és una persona que vinculada amb les entitats, vinculada al municipi de Salt, una persona amb una capacitat de gestió molt, molt, molt important, amb una capacitat i il·lusió de treball i de treballar per Salt des de diferents àmbits que ho ha demostrat intensament aquests 6 anys com a regidora i al marge de ser regidora a l'Ajuntament de Salt. Per tant, crec que és una gran candidata, serà una gran alcaldessa de Salt. És militant d'Esquerra? És militant d'Esquerra Republicana. Fa poc. A la vostra web posa que és independent. Doncs deu fer-ho, no sé. En tot cas, li has de preguntar amb ella. No sé. Des de quan? No ho sé. Més preguntes? Sí, jo volia demanar una mica, ja sé que es farà balanç en el ple, però si podem també fer una mica de balanç. Hi ha aquest campus de salut encarrilat, el BRCAT acabat, no sé si hi ha alguna cosa que quedi pendent que... De coses pendents en queden moltes i, per tant, no s'acabaria mai. És a dir, escolta, alcalde, com és que marxes i si hi ha això i és que si final no acabaries marxant mai perquè sempre hi ha coses pendents per fer i per executar. És evident que jo crec que durant aquests 10 anys i mig s'ha fet una feinada molt important en moltes àrees, en molts àmbits de la ciutat.
Jo crec que hem estat capaços de projectar una ciutat amb mirada de futur i amb mirades d'oportunitats. Com comentaves, evidentment, crec que el campus de salut és el gran projecte, no de Salt només, sinó del territori, i per tant em sento especialment orgullós doncs, de que aquest campus de salut vingui a Salt, no? I que per tant doni aquesta oportunitat al nostre municipi. Per tant, de projectes sempre en queden, sempre en quedaran. Jo crec que anem executant durant aquests 10 anys i mig molts, i ara jo crec que, escolta'm, la persona i l'equip que continuarà, l'equip de govern, doncs, en continuar desenvolupant amb la idea aquesta, no?, de generar noves oportunitats pel municipi de Salt. Més preguntes? Aprofitem que tenim tots els regidors, fem una foto dels regidors, tindrem més oportunitats, però a vegades cal lligar gent de Va, vinga, va, ja ho tenim, això. Va, perfecte. Poseu-vos al darrere de tot, potser. No, davant de la taula, però si... Sí, no, això ja aquí ja...